El centre de visitants de la Garriga serà l'equipament més beneficiat del poble quan el municipi passi a formar part de la reserva de la biosfera del Montseny. Ara el poble només hi limita, però en el ple del mes passat l'Ajuntament va aprovar que també en passi a formar part el nucli urbà. El consistori espera que aquesta ampliació li aporti més turistes, sobretot europeus. Aquest turisme verd o aquesta predisposició a conèixer espais que tenen un interès natural, un interès mediambiental, és el que ens ha de permetre obrir-nos aquesta porta a Europa. A Europa existeix aquest turisme que busca conèixer aquestes zones i nosaltres ens hi posicionarem, evidentment. La Garriga aportarà una tercera part dels habitants dins de la reserva i es convertirà així en el nucli urbà més gran i més ben comunicat de la zona protegida i en la porta oest d'entrada al Parc del Montseny. Podem garantir i oferir l'accés des del tren, des de fins i tot la via fluvial, fins i tot es pot arribar amb bicicleta o a peu des de Ran de Mar fins aquí a les portes del Montseny i evidentment podem oferir aquest gran potencial patrimonial que té la Garriga tant a nivell arquitectònic com evidentment natural. L'Ajuntament ha explicat que formar part de la reserva no implicarà cap normativa nova ni posarà cap impediment per al desenvolupament econòmic del poble. Igual que la Garriga, 17 municipis més estan aprovant aquests mesos si entrar a formar part d'aquesta ampliació de la reserva o no. Després haurà de ser la UNESCO qui acabi autoritzant aquesta ampliació que podria arribar d'aquí un any i que suposarà que la reserva passi de 25.000 a 50.000 hectàrees i de 1.000 a 45.000 habitants.